Hola, bones. Tornem a estar aquí. Una nova edició del Paisatge a la taula i seguim amb aquesta sèrie de programes de casa, de la carnisseria Plana Gomà. Val? Avui us presentem una suggerència una miqueta especial. Avui us presentem un sandvitx de cua de vedella. I què necessitem per fer aquest plat? Doncs necessitem, comencem, per una mantega amb tòfona, pa de motlla, la cua de vedella cuinada a baixa temperatura que us venem a casa ja desossada totalment, val? El suc de la cocció de la cua de vedella, que també us el facilitem a casa des de la carnisseria, val? I després, per acabar de rodinir el plat, una miqueta d'oli, sal, pebre, farina de blat de moro, i acabarem amb una fulla de mostassa. Doncs el que us deia, un plat una miqueta curiós, val? Perquè és una manera diferent de menjar la cua de vedella. Ens agrada molt disfrutar de la cua de vedella, però aquesta vegada volem que sigui en format mossegada. Com aquests dies que mengem molt i ens agrada provar moltes coses, doncs creiem que és una bona opció per poder disfrutar d'un gran plat com la cua de vedella per poder-se-la menjar d'una manera totalment diferent. Comencem amb el que ens portarà més feina, que és el suc de cocció de la cua, que ja us el donem a la carnisseria, el posem en una paella a reduir, val? Perquè ens interessa concentrar aquests sabors. Nosaltres hem tingut 18 hores cuinant a baixa temperatura. Què fem? Quan el tenim 18 hores cuinant a baixa temperatura, després el desossem en calent, li traiem tots els ossos i li donem aquesta forma rodona. Nosaltres us el servim amb aquesta bosseta envasat al buit, individual per persona. I la feina que tindrem a casa és molt senzilla, val? Només l'haurem de marcar a la planxa. Com ho fem? Comencem per la mantega i pel pa, val? Agafem la mantega, l'hem fet agafant mantega normal i corrent. Si tinguéssim tòfona seria ideal posar una miqueta de tòfona ratllada, val? Però en aquesta ocasió nosaltres l'hem fet amb oli de tòfona, val? Li hem donat forma amb la mà, amb un guà, i després l'hem tornat a donar-li aquesta forma per poder-la untar perfectament. És com si féssim el pa dels biquinis. Val? Hi posem una miqueta de mantega per les dues cares. De ser una miqueta generosos amb la mantega. Són dies que ens agrada disfrutar i un cop a l'any ja aquí som, doncs disfrutem i els passem bé. I el posem, ens n'hem quedat una miqueta aquí, se'ns n'ha robat, però hi tornem a posar. Doncs i el posem a la paella. Necessitem que se'ns torri, val? Només que ens quedi torrat, perquè serà per acabar de cobrir el sandvitx amb les dues capes. Val? Mentrestant, agafarem una miqueta d'oli d'oliva a la paella, val? I posarem una miqueta d'oli, i aquesta cua fantàstica, doncs només haurem de torrar-la una miqueta. Que ens doni aquest punt cruixent, li donarem temperatura, perquè és clar, ara si ens la mengéssim seria freda. I encara que li donéssim una cocció, ens faria aquesta crosteta que ens interessa, que faci el carrec, però quan nosaltres la mosseguéssim de dintre la trobaríem freda. Què hem de fer perquè no ens passi això? Hem d'acostumar a treure tota la carn que vulguem cuinar un bon rato abans fora de la nevera, perquè així la carn està a una temperatura de l'exterior, que no és freda de nevera, i a l'hora de marcar-lo, doncs la calor entra molt més ràpid. Què aconseguim amb això? Que no tinguem crostes tan dures, perquè li costa molt entrar la calor, val? I que, a més, quan nosaltres fem la mossegada, puguem notar realment l'escalfor i la temperatura que ens hem de menjar. Val? Tenim l'oli calent, agafem el tros de cua i el posem aquí a la paella que es vagi coquent. Anem controlant el pa, val? Perquè se'ns vagi torrant. Si de cas, prepararem un altre, per si de cas podem fer-ne una més. I això és el que es deia, és un dels plats. Nosaltres la cua de vedella fa una colla d'anys que l'anem fent i la servim també d'una manera molt senzilla. Us la servim amb mantellina, que la fregim i l'acabem al forn. I després és fàcil per menjar-lo a casa, val? Però en aquesta ocasió, com que ja feia una colla d'anys que us l'anàvem preparant així d'aquesta manera, se'ns va acudir de poder-la disfrutar d'una manera diferent. Per això que dèiem de fer aquest sandvitx, aquesta mossegada, per poder-la assaborir tots els gustos de la galta. Com veieu, la galta s'està marcant a la paella. Res, només li donem això, li donem aquesta textura
i aquest escalfor. El pa també se'ns comença a anar torrant, que és el que ens interessa. I el més important, el suc de cocció, només el reduïm. Si veiem en l'últim moment que el volem espesseir, doncs amb una miqueta de farina de blat de moro, l'espesseïm amb aigua i el posem fins que ens quedi lligat. Rectifiquem de sal, val? L'únic que hem d'anar amb compte, perquè nosaltres, quan ja cuinem la cua de vedella, aquestes 18 hores, doncs nosaltres ja hi posem sal i pebre. És a dir, si el reduïm molt i molt, ens pujarà molt la potència de la salsa de cocció. Val? Us deixem en aquest punt. Nosaltres anem reduint la salsa, anem torrant i estem marcant la cua de vedella. Fem una petita pausa i tornem de seguit. Bé, doncs ja tornem a ser aquí. Hem tret la cua de vedella de la paella, la tenim ja totalment marcada, val? Perquè li hem donat aquesta temperatura. I el pa també el tenim totalment torrat. Ens queda ara la part més divertida i més entretinguda. Partim el pa, val? I el que us deia, també la salsa, el suc de la cocció, l'hem espesseït una miqueta amb la salsa, val? Amb la farina de blat de moro, perquè ens doni aquesta textura de salsa que li volem donar. Val? Nosaltres, com us deia, hem cuinat a baixa temperatura, val? Igual que diferents productes que anem fent a casa, que ens agrada molt. Aquí a la carnisseria Plana Gomà estem intentant fer molta cuina al buit perquè sigui molt fàcil a casa vostra. La galta de vedella és un plat excel·lent, que també el podeu provar. Res, molt senzill. Nosaltres la cuinem 18 hores a baixa temperatura, igual que la cua, i queda fenomenal. Només hem de fer una salsa i res més. Però en aquesta ocasió la cua ens feia molta gràcia provar-la així d'aquesta manera perquè la poguéssiu disfrutar i us la poguéssiu menjar així d'aquesta manera totalment diferent. Com anem a emplatar aquest plat? Doncs agafarem, posem una miqueta de salsa al pa perquè ens faci una miqueta de cola, val? I una miqueta més a sobre la galta, val? I a partir de llavors fem com si fos un sandvitx, el posem aquí, retirem aquest plat, val? Ens ajuda molt el tema de posar-hi la salsa, perquè ens dona això, aquest com l'efecte cola, que ens funciona molt bé. Per netejar una miqueta la boca, us hi posem unes miquetes de fulles de mostassa, que quan la provem, doncs ens refrescarà aquest. Aviam, no deixa de ser que aquest plat és un plat de galta de vedella. La galta de vedella sempre té una textura una miqueta potent, val? Acabaríem el plat amb una miqueta de la salsa de cocció i a partir d'aquí el plat ja el tindríem llest, aquesta cua de vedella cuinada a baixa temperatura per menjar així a mossegada. Us passem la llista de la compra i acomiadem el programa d'avui. Fins ara. Bé, doncs, res, un plat super senzill. La feina la tenim a la carnisseria Plana Gomà, que abans us cuinem aquesta cua de vedella 18 hores a baixa temperatura i després, ja ho heu vist, marcar-la molt ràpid, una cosa senzilla, amb una salsa, lligar el suc de cocció i res més. Doncs només ens queda el millor de tot, xocar una miqueta la salsa, la idea és aquesta, i res, que passeu unes molt bones festes, nosaltres ens quedem disfrutant d'aquest fantàstic plat. Fins a la pròxima, adeu!